Estem celebrant els 40 anys de la Reserva de la Biosfera del Montseny. Durant aquests 40 anys hem sabut mantenir un territori amb la gent que hi viu. El nostre objectiu és mantenir la gent en el territori perquè pugui desenvolupar la seva activitat econòmica, però sempre, sempre tenint en compte que el seu bé més preat és el patrimoni natural i cultural que l'envolta. Per mi el que és viure al Montseny és com una barreja, és el fet de poder arrelar en un indret i en el que sentir-te a gust. Has de buscar una feina que es pugui amollar al lloc on estàs. El meu medi de vida és professionalment treballar la llana. Faig peces de feltre o la filo. I aquesta és la meva gran passió. I a part, faig tallers a diferents pobles, municipis, ajuntaments, escoles. Fa 25 anys vam començar aquest projecte basat en la sostenibilitat del territori. Formatgeria del Montseny té 150 cabres de llet, les quals pasturen a diferents finques d'una zona que és el Montseny d'Amunt, al vell mig del Parc Natural del Montseny. Aquestes cabres actuen directament sobre el terreny amb la neteja i manteniment de tots els camps i bosc d'aquestes diferents finques. No només volíem fer un producte, sinó que volíem que el que es fa a la muntanya, la feina que es fa cada dia a la muntanya, es transmetés a través d'un producte que és el formatge, no? En la llet crua podem trobar tots els matisos de la muntanya. La gestió forestal hem de dir que no és sostenible i això fa que moltes finques, malauradament, no s'hi pugui fer la gestió forestal que convindria. En canvi, boscos porten uns beneficis socials importants, des de l'absorció de CO2, espai per fer lleure, etc, etc, etc. Per tant, què hem de fer? Hem d'intentar, doncs, que sota el xaplut de la Reserva de la Biosfera, buscar les sinergies que permetin, entre tots, poder, doncs, aconseguir, doncs, una millor gestió dels boscos i poder aconseguir que durant molts anys puguem continuar gaudint del privilegi del Montseny. L'Associació d'Empresaris la vam crear l'any 1999 amb la intenció d'ajuntar el sector turístic del parc i fer promoció del territori. Estem treballant colze a colze amb el parc amb el tema de la Carta Europea de Turisme Sostenible i tenim clar que el futur del territori passa per un turisme sostenible, per respectar el territori, poder continuar vivint al territori, que és el que volem els que som d'aquí, ara sobretot respectant el Parc Natural del Montseny. Els 40 anys de la Reserva de la Biosfera també formen part de la pròpia història del propi museu, ja que el museu en aquests moments, doncs, està fet, està construït des de fa més de 30 anys, i el museu amb la reserva ha intentat desenvolupar bona part dels àmbits, doncs, que correspondrien a humanització, a la història dels homes que han viscut al Montseny, així com també, doncs, a tot l'àmbit de l'etnologia. Al llarg d'aquests 30 anys el que hem intentat ha sigut senzillament aportar aquest coneixement en el conjunt global del coneixement de la pròpia Reserva de la Biosfera. Felicitats al Parc Natural del Montseny, 40 anys en Reserva de la Biosfera i 4.560 milions d'anys per poder ser el que és. Nosaltres som una reserva dintre de la reserva on intentem que l'art que genera la cultura, que és la que ens implica la nostra forma de viure, pugui ser sostenible econòmicament, culturalment i artísticament a dintre del parc. És una sort viure en un espai com una reserva de la biosfera. És una sort viure al Montseny, un dels llocs on es va iniciar l'educació ambiental, però un dels llocs on es poden portar a terme tots els objectius de la sostenibilitat, perquè les relacions entre tots els éssers vius que hi convivim, entre homes, dones, animals, plantes, ens obliga a ser respectuosos amb l'entorn i ens obliga a ser respectuosos per tenir un futur millor. El valor de Can Lleonard va ser el pionerisme, és a dir, va ser la primera escola de natura pràcticament d'Espanya segur i pràcticament d'Europa. El pionerisme sempre té uns costos associats de comprensió. Va ser un equipament en el seu moment, doncs, que va obrir camí en una línia d'educació ambiental que es basava en els acords de Tbilisi, de Geòrgia, i que realment va ajudar a generar una escola que es va propagar doncs, creant una metodologia de camp i unes tècniques que en aquell moment partíem de zero. Formem part del Montseny i gràcies a això, doncs, des de l'escola hem pogut fer aquest projecte. Hi ha molt entorn natural, animals, es poden sentir ocells i pots veure fàcilment, doncs, la natura i aprendre.
cap a on volem anar. Nosaltres volem continuar treballant perquè la gent sàpiga, s'identifiqui amb el Montseny i amb aquest model territorial basat en els objectius de desenvolupament sostenible que marca Nacions Unides. És la línia de treball que hem de seguir pels 40 anys que ens queden.